I avui acabem fent repàs a tota una trajectòria de qui ha estat responsable del principal espai natural del Garraf. Santi Llacuna, director del Parc del Garraf, deixa el càrrec aquest divendres perquè es jubila després de gairebé 20 anys com a director. I va entrar a treballar l'any 1994 com a tècnic i biòleg i el 2004 va agafar el repte de capitanejar la gestió del parc. Llacuna marxa amb l'obsessió, diu, que la Generalitat declari el Parc del Garraf com a natural i amb la idea que sigui un parc natural maritimo-terrestre. Així ens ho ha explicat avui. Santi Llacuna va arribar al Parc del Garraf després de l'incendi de l'any 1994, un incendi que va acabar calcinant gairebé la meitat de la superfície del parc. La vegetació, però, encara s'estava recuperant del foc del 1982. Llacuna va començar com a tècnic i va acabar sent un dels biòlegs del parc que va treballar per recuperar les espècies cremades. L'objectiu era replantar l'alzina i el roure, però no va ser del tot possible. Però ha estat difícil, perquè és tan eixut, que els pins sí que han arribat a tirar endavant, però les experiències d'intentar recuperar l'alzina ha estat molt dur. I ara tenim un territori doncs, ocupat per aquestes espècies que han sabut aprofitar post-incendi, que no són les que a vegades més ens agraden a nosaltres perquè competeixen en altres espècies més autòctones, però el territori és el que és i tampoc podem modificar-lo massa. I la sort també de que durant tots aquests anys no hi ha hagut un altre incendi. I dic sort, però, per altra banda, és una de les reflexions sempre que fem. Parlem, és que hem tingut molta sort. Bé, la sort també s'ha de buscar i penso que nosaltres, amb la gestió que s'ha portat aquí al parc i amb la col·laboració de les altres institucions, hem aconseguit treballar això que deia, no? Colze a colze, el tema de vigilància, fent treballs forestals. L'encara director del parc, Santi Llacuna, diu que voldria que en un futur hi hagués més espais oberts per prevenir incendis. Com? Doncs recuperant vinyes i conreus, però reconeix que és difícil, sobretot per la sequera i pel canvi climàtic. O sigui, la vinya es pot socarrimar una mica la primera passada, però és que allà no té combustible. I si hi hagués més zones d'aquestes obertes, segur que estaríem molt més tranquils. L'administració intenta i ho està fent, però clar, això hi ha d'haver la voluntat o veure que a nivell particular obrir espai seria una oportunitat. En els darrers anys, l'obsessió de Santi Llacuna ha estat aconseguir que el Garraf sigui parc natural. Marxa amb el procés un pèl enquistat, però amb un altre projecte sobre la taula, que inclou una declaració de zona natural més extensa. Intentem demanar un parc natural, marítim o terrestre, com poden ser les Illes Medes, i ara estem en aquest procés. I concretament fa pocs dies, parlant amb el diputat, és un dels objectius a aconseguir properament. I jo em pensava que aquest punt marxaria i encara potser ja estaria molt avançat. Estem una mica més enrere, però serà un projecte molt interessant, perquè pensar que el Garraf, que arriba, Garraf, Olèrdola, Foix, pogués ser tota aquesta zona marítima de davant també fos parc natural, seria fantàstic, perquè seria doncs, una manera d'entendre que la protecció no entén de línies, perquè el parc es va posar aquesta línia de 12.000 hectàrees, però les espècies passen d'un lloc a l'altre. Els visitants del parc també han incrementat molt en aquests 30 anys. Han passat d'uns 10.000 als anys 90 a gairebé ara mig milió. La gestió és més complicada, perquè ara en alguns llocs has de restringir l'accés, perquè hi ha unes espècies que no es poden destorbar, altres espècies protegides que intentem també que estiguin més, que no estiguin impactades per la presència humana. Però la nostra voluntat és que la gent pugui gaudir. Venim dels anys 90, com deia, que s'havia de dir a tothom no es pot fer foc, no podeu arrencar, no podeu, no, era un no. Tota aquesta pedagogia d'aquests anys, ara n'hem aconseguit que la gent ve al parc i ja ho sap que no pot fer totes aquestes coses. Ara ja no, vull dir, ja no has de parar. Llacuna va entrar com a director del parc l'any 2004 i aquest divendres deixa el càrrec perquè es jubila amb la necessitat d'agafar aire i reconeixent que l'etapa com a biòleg la va gaudir més. Necessito un canvi, no? Perquè són anys, com dèiem, han passat de tots colors, èpoques del tancament de l'abocador, les pedreres, com es gestionen, el tema de la cacera. Hi ha hagut molts temes que amb els anys et van desgastant i ara necessito un temps, però que em tindran sempre aquí. I el Garraf sempre estarà al meu cor, està clar. Totes les coses que he anat visquent i que hem anat fent al parc, part de tot això tinc la culpa jo també.